els defensors de les lleis, les constitucions, els privilegis, els honors, els costums i les prerrogatives del Principat de Catalunya. Engauteu! Foc! Retireu les armes! Altes les armes! No ho farà. Si ho fa, li pes compte. Engauteu! Més amunt! Val? Són els nostres morts! Moran els nostres soldats! Foc! Retira les armes! Per Catalunya! Foc! Retireu les armes! Instruccions? A las festas sí. A las festas hay que trabajar.
cosa de fer.